En els propers dos anys no es podran instal·lar noves sales de joc i apostes a les Balears. El Consell de Govern ha aprovat avui una moratòria de 24 mesos per a la concessió de noves autoritzacions després de l'increment d'aquests negocis a les illes. Durant aquest temps, el govern vol planificar la posada en marxa dels establiments de joc per tal de garantir la seguretat i protecció dels usuaris i reordenar aquesta activitat. Actualment, a l'arxipèlag hi ha 148 salons de joc, 4 bingos, 3 casinos i un local específic d'apostes. Bon dia. Els investigadors de la presumpta violació en grup a Palma volen aclarir el paper de la darrera detinguda en el cas. Es tracta de la suposada inductora de l'agressió, una menor que hauria posat en contacte la víctima amb els 6 menors presumptament implicats. La jove, després de quedar en llibertat, ha tornat a ingressar al centre de menors d'on havia fugit. Segons la versió de la víctima, aquesta jove l'hauria coaccionat per mantenir relacions sexuals amb els 6 menors suposats autors de la violació. Ahir també va quedar en llibertat, amb càrrecs, l'home de 19 anys, que assegurà davant el jutge que no havia participat en els fets. Les Balears es mantenen en el lideratge en inversió hotelera a tot l'Estat amb 389 milions per a la reforma i la rehabilitació dels establiments. Un exemple és l'arribada del grup Patxà a Formentera, on llogarà durant 15 anys uns apartaments i un restaurant de mitjà. Novetats sobre el futur parc solar de Son Salomó, Ciutadella. Les entitats proteccionistes rompen les negociacions amb els promotors del projecte. Mantenen, a més, els recursos judicials que demanen reduir l'abast del parc. Sense acord, el promotor adverteix que pot tirar endavant el projecte inicial de 100 hectàrees. Pedro Sánchez manté en el nou govern la majoria dels ministres actuals, com Fernando Grande Marlaska, Interior, i Reyes Maroto, de titular de Turisme i Indústria. En total seran 12 ministeris i 4 vicepresidències, amb canvis a Justícia, Exteriors i amb un nou Ministeri de Seguretat Social. El nou executiu prendrà possessió dels càrrecs dilluns que ve i dimarts se celebrarà el primer Consell de Ministres. L'operació Atalanta que executa la Unió Europea, l'anomenada Banya d'Àfrica, té des de finals d'estiu un nou cap. Es tracta de l'eivissenc Antoni Planells. Sí, aquest general de divisió de l'Armada és l'encarregat de dirigir les accions que serveixen per prevenir i per combatre la pirateria internacional a la costa de Somàlia, a l'oceà Índic. En una entrevista a IB3 Notícies, Planells assegura que la seva nova responsabilitat amb 400 persones del seu càrrec és un gran repte, ja que l'operació modificarà el seu pla d'actuació a finals d'any perquè els pirates també han canviat els seus objectius. El negocio de la piratería se ha trasladado desde la piratería en sí, es decir, las mafias o clanes que se dedicaban a este negocio han reconocido que ese camino no era el correcto y ahora se están dedicando a otro tipo de negocios más lucrativos y sin tanto riesgo para ellos. Pues ahora se dedican a la inmigración ilegal, al tráfico de armas, tráfico de drogas, tráfico de carbón. Caldent Esports, bon dia. Rafael Nadal i l'equip espanyol es juguen ara contra Bèlgica el partit de dobles de classificació per a les semifinals de l'ATP Cup. Tot perquè Rafael Nadal ha fallat en el seu partit individual. Ha perdut en dos sets contra David Goffin, 6-4, 7-6. Abans sí que ha guanyat el seu partit Roberto Bautista contra Kopian, també en dos sets. El Mallorca ja du activat el xip de la Copa. Vicente Moreno tendrà les baixes segures de Sastre i Salibur per viatjar a Zamora i enfrontar-se a un rival de tercera divisió per aconseguir un lloc a la següent ronda. Les ganes en què el Zamora afronti l'eliminatòria, el Mallorca les ha de contrarrestar així. Pues teniendo las mismas. Al final el premio que podemos tener el Zamora y nosotros es el mismo, es pasar la eliminatoria y estar en la siguiente ronda. I amb més il·lusió que en tens per preparar-lo, espera també el seu gran partit de la Copa, la Unió Esportiva Eivissa. Fins ahir vespre, el de Pablo Alfaro no arribaren a l'illa després d'eliminar el Pontevedra. Avui a la baixa faran el primer i únic entrenament abans del partit de demà. A les 5, l'Albacete visitarà Camp Nou.